don't you buy me a Mercedes Benz? My friends all Raf, my Porsche. Fracció de l'Exèrcit Roig. Worked hard all my lifetime, no help from my friends. So Lord, won't you buy me a Mercedes Benz? Oh Lord, won't you buy me a color TV? Darling, $4 is trying to find me. Sortiu ara mateix de l'aigua, veniu! Ostres, mare, deixa't si està una mica més. No us ho vull haver de repetir. Sortiu ara mateix! Won't you buy me a color TV? Però si esteu glaçades. Oh, que guapa que és. Qui són aquests? El xa de Pèrsia i la seva dona. Ah, sou totes aquí. Papa, què és un xa? És com un emperador. Un xa agafa la gent que no li agrada i li talla el cap. No diguis aquestes coses a les nenes. La veritat sempre s'ha de saber. Amb aquestes coses no es fa broma. Hola, Klaus. Què? Com va la revolució? De moment, de vacances. Que vindreu a la nostra festa després? És clar que sí. Molt bé, fins després. Sí. Klaus, vols pa? A elles els hi agrada. Ets un pesat. No està malament. Si més no, ell sí que riu. L'avió privat del Xai, l'emperadriu Farah, ha aterrat a l'aeroport de Tempelhof a les 11:05 d'aquest matí. Quan ha arribat, l'emperadriu Farah lluïa un vestit jaqueta de color vermell amb una camela negra ratllada molt elegant com de costum. Estefan! Com veuen a les imatges, el xa Reza Pahlavi ha passat revista a la formació d'honor del cos de policia de Berlín. Estefan, què portes? Acabat de sortir de l'impremta. Molt. Escolteu, sisplau. La meva columnista preferida, intel·ligent esposa, ha escrit una carta pública a sa majestat Farah Diva, oi? No facis un dels teus numerets. Va, no siguis bleda. Es publicarà el pròxim número de la revista concret. Però ja s'han distribuït 5.000 octavilles com aquesta a les universitats. Està bé. Bon dia, senyora Pahlavi. Ens ha parlat sobre l'Iran, la seva pàtria. Segons descriu, hi fa calor a l'estiu. Per la qual cosa, vostè, igual que la majoria dels perses, es desplaça a la vora del mar Caspi. La majoria dels perses. No troba que és optimista? La majoria són pagesos amb uns ingressos anuals inferiors a 100 marcs. I a la majoria de les dones perses se'ls mor un de cada dos fills de gana, pobresa i malaltia. I què me'n diu de la canalla que teixeix catifes 14 hores al dia? També és d'aquesta majoria que va a l'estiu a la costa del mar Caspi? Declara. El xa de Pèrsia necessita un successor. En aquest aspecte, la Constitució iraniana és molt estricta. És estrany que el xa gairebé no li interessi la Constitució per altres coses. Com ara que a Pèrsia no es publiquin articles sense censura, o que el titular de justícia Mossadegh li arrenquin els ulls, o que els processos judicials estiguin tancats al públic, o que la tortura formi part del sistema judicial persa. No tenim pas la intenció d'ofendre-la, però tampoc no volem que insulti la intel·ligència del poble alemany amb articles d'aquesta mena a revistes com Neue Revue. Atentament, Ulrike Meinhof. Princesa!
Travessem per aquí! La carretja! Què vols que estan fent? És que no penseu fer res! Tireu aquesta dona! Ens podeu ajudar? Hi ha una bona ferida! Hi ha una bona ferida! Assassins! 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 S'ha disparat sola. Que t'has tornat boig? Anem-nos-en d'aquí. Necessito un metge. Senyora Meinhof, s'ha mostrat partidària de la manifestació dels estudiants. Per què? És evident que la premsa de dretes intenta culpar els estudiants de la catàstrofe del 2 de juny. I, per damunt de tots, el grup Springer intenta al seu diari demonitzar els estudiants titllant-los d'agitadors i de batussers. Diu, aquests brètols ja no es conformen en provocar aldarulls, han de beure sang. El cert és que aquestes protestes dels estudiants han deixat clar que vivim en un estat policial. El terror policial i el de la premsa van culminar a Berlín el 2 de juny. I hem entès que la llibertat en aquest país és llibertat perquè la policia ens destrossi. Però, senyora Meinhof, amb tot el respecte... Tothom sap que en Curres va disparar l'One Sorg i que en Curres quedarà en llibertat. Això només és demagògia. Això sí que és demagògia. Mentre que als Estats Units es discuteix l'ús d'armes nuclears al Vietnam, Israel inicia amb l'ajuda d'aquest mateix país una guerra conjunta que anomena guerra preventiva. No tenen dret a defensar-se, a protegir el seu territori? Aleshores, els atacs de Hitler a Polònia, França i Rússia també van ser preventius. Això és d'una simplicitat insultant. No estem parlant d'això. Sisplau, tingueu consideració amb el nadó. Aquesta dona no sap discutir racionalment. Com ho pots dir, això? A l'imperialisme americà no l'atura res. Abans al Vietnam, Bolívia, i ara li toca a l'Orient. Amèrica proveeix d'armes a Israel des de fa molts anys. Els avions de combat, els míssils, els cuirassats, tot prové dels Estats Units o dels països d'Occident. Us penseu que és la filantropia el que mou els Estats Units? Aquells porcs només els interessen els pous de petroli que hi ha al Pròxim Orient, és evident, i us asseguro que els importa una merda si per això moren 10.000 persones. No puc més. Me'n vaig a l'església. Sí? I no prediques que la meitat del planeta es mor de gana i altres neden en l'abundància? No et sembla prou important? En pregar no n'hi ha prou per aconseguir un món millor. El que s'ha de fer és oposar resistència. Us hauríeu de casar aviat. Thank you.
Enrique! Espera! Espera! La passada precisa de l'Ibuda al cap d'Uwe Seller. Seller li passa de capadilla, que després de trencar la defensa italiana, mata el Bartosi... Ja és aquí. ...i situa el 3-3 al marcador. Hola, Rey. Hola, Gateta. Les notícies del dia. La revolució no és només la tecnologia... Comença la festa. La qüestió és... Espero que n'hi hagi. ...oportunitats a la gent per organitzar-se i estar connectada. Com s'aconsegueix que formi part de la transformació política? El ciutadà es mobilitza... 2, 3, 4, 5, 6... Per què collons fas? ...el que busca el polític. Per què? Respon si algú s'adreça a les seves necessitats i il·lusions. Què passa? Home, hem de provocar un incendi petit. No calar-los fort. Has de pagar ben fort perquè et facin cas. Els hem de deixar clar que no és cap fanfarronada. I si hi ha gent dins l'edifici? No em vinguis encollonades, tu sí. Serà plena nit, serà buit. I si algú sortirà a primera plana... Està sonat o què? No diguis animalades. L'Andrea sap el que fa. Deixa'm anar! Quiet! Les mans a l'esquena! Policia, queden detinguts per provocar un incendi! Tranquils, Bon dia. El bombardeig incessant que efectuen els avions nord-americans sobre suposades bases estratègiques del Vietcong afecta sobretot la població civil. Les imatges estremidores han aixecat onades de protestes estudiantils als Estats Units, sobretot a les universitats. També a la República Federal d'Alemanya, milers de manifestants protesten contra la guerra del Vietnam, com aquí, a Berlín, on l'anarquista Rudi Tutschke, cap de l'oposició extraparlamentària, ha mobilitzat la resistència. Camarades, se'ns està esgotant el temps. El Vietnam ens massacren cada dia. El Vietnam està totalment aïllat. No es tracta, com molt bé diu el Che, de desitjar l'èxit de la víctima de l'agressió, sinó de córrer en la mateixa sort. De fer-li costat fins a la mort, o de fer-li costat fins a la victòria. El nostre país no pot continuar sent còmplice d'aquest genocidi. Des de terra alemanya es continua alimentant la guerra. L'exèrcit nord-americà està convertint els ports alemanys en bases de suport per a la guerra al Vietnam. No permetrem que el govern dels Estats Units converteixi el govern alemany en el seu titella particular i que el faci còmplice de la seva guerra imperialista i menyspreable al Vietnam. No ho consentirem! Bravo! Ets l'Ulrike Meinhof? Això ens legitima clarament a fer tota mena d'accions, sabotatges o bloquejos de qualsevol classe. Vull protestar per aquest míting, senyores i senyors! Aquest míting s'ha acabat!
Vostè és en Rudy Dutschke? Sí, sóc jo. Ets un porc comunista de merda! Ah! He d'anar al barber. Soldats! Soldats! Corria carrer avall! Deu ser a prop! A cobert! Suporto els comunistes. En les pròximes hores, Rudy Dutschke serà sotmès a una altra operació quirúrgica. Segons declaracions dels metges, li han extret una de les dues bales del cap. Mentrestant, el país sencer es mobilitza en manifestacions de joves que responsabilitzen l'editorial Springer de l'atemptat. El vent li ha disparat! Ei! No m'hauria imaginat mai que et trobaria en una cosa com aquesta! Senyora Meinhof, però què hi fa aquí? Deixin-la anar. La senyora és periodista. Repressors de merda! Repressors! Dresden! Hiroshima! Vietnam! Dresden! Hiroshima! Vietnam! And that is the problem in Saigon. Can the government forces ever get them? L'exèrcit bolivià i la CIA han capturat el Che Guevara durant un combat i l'han executat. Ahir va morir Martin Luther King, víctima d'un atemptat. L'assassí es va acostar a Robert Kennedy i li va dir... Aquesta nit el republicà Richard Nixon serà el president número 37 dels Estats Units. 5.000 estudiants es manifesten en contra de les mesures adoptades. 1.000 policies van acordonar la zona i van obrir foc contra la multitud. Amb el resultat de 500 morts. Un dels primers vehicles soviètics. Mitja hora després, en van arribar fins a la zona unes desenes. Els estudiants han descrit els actes que han tingut lloc aquests dies a París com una revolució cultural. L'estat els titlla d'anarquia. Com més crits de protesta sento, més clar tinc que l'important és restablir la llei i l'ordre al nostre país. Amb el consentiment d'Andreas Bader, voldria fer una declaració. Ell i jo vam ser els autors de l'incendi als magatzems. Sabem que no n'hi haurà prou. Però ho vam fer en senyal de protesta davant la clara indiferència del govern alemany pel genocidi del poble vietnamita. Hem après que el discurs sense accions és inútil.
Silenci, sisplau. Guardin silenci. Senyor Mahler. Senyor Mahler, faria l'honor de deixar participar en la seva conversa a aquest tribunal, sisplau? Vostres senyories estan tan allunyades de les idees de la senyora Enslin i del senyor Bader que no té cap sentit. Si fos d'una altra manera, es traurien les togues i protestarien. Silenci! Sisplau, silenci! Què en pensa, com a pare de la Gudrun, que la seva filla protesti contra una generació a la qual vostè pertany? Aquest és el missatge que vol transmetre que una generació que va viure en carn pròpia com, en nom del poble, es construïa en camps de concentració i s'avivava l'antisemitisme i el genocidi, no pot tolerar que es dilapidin el renaixement i aquest nou començament que vivim. Com era la relació amb la seva filla abans d'aquesta acció i com és ara? A mi m'ha sorprès molt que la Gudrun, que ha sigut sempre molt racional i pragmàtica, amb aquest acte hagi gairebé experimentat un estat eufòric d'autorealització i m'atreviria a dir que d'una autorealització sagrada. Em sembla que amb aquesta acció ha aconseguit una cosa alliberadora, fins i tot per a la família. De sobte, jo mateixa em sento alliberada d'una por i d'un ofec que abans dominaven la meva vida. M'ha rescatat de les meves pors. Llançar una sola pedra és una acció punible. Llançar mil pedres és una acció política. Incendiar un cotxe és una acció punible. Incendiar 100 cotxes és una acció política. Protestar és denunciar que això o allò no és just. Resistir és garantir que allò amb què no estic d'acord no es torni a produir. Gràcies per voler que ens veiéssim. Jo et coneixia. Llegeixo els teus articles. Penses que amb actes com l'incendi dels magatzems es pot aturar el genocidi al Vietnam? No. Mirat així va ser un error. Jo vaig dir davant el tribunal. Considera un acte de rebel·lió. No ens quedarem de braços plegats mentre el feixisme es difon, com va passar amb Hitler. Aquest cop oposarem resistència. Tenim una responsabilitat davant la història. Tant aquí com als Estats Units. Ens fan menjar, menjar i consumir. Aquesta és l'estratègia que fan servir perquè no pensem. Perquè ningú no prengui consciència de res. Si no fos així, el poble actuaria. I per això vau decidir provocar l'incendi? No em penso resignar ni quedar-me quieta davant la injustícia. Lluitaré. Si s'encarreguen un dels nostres com l'Onesor quan Dutschke, els ho tornarem amb escreix. Això és ser conseqüent. Ho dius de debò? Molts camarades fan servir les armes per lluitar. Hauríem de fer pinya amb ells. Ja ho fem. Fins i tot si els feixistes et tanquen a la presó. Aquests sacrificis són necessaris. O potser et penses que amb les teves palles mentals aconseguiràs canviar alguna cosa. Ho sento. No t'ho prenguis malament. Hi ha en Bader o la Gudrun? La Gudrun és a dalt. Disculpa. Hola. Qui ets tu? En Peter Pock. Jo sóc la Gudrun. T'has escapat? Del reformatori. Els altres també. Tots venen aquí, estem muntant un centre. Podré banyar-me després? Banya't ara. S'ha d'estalviar aigua. Així en parlaràs de tu.
On t'ho han fet, això? Al reformatori de Glickstadt. Màfia, fills de puta! Gairebé caleu foc aquell tuguri. Alguna cosa me n'han explicat. Aquells malparits gairebé ens maten a cops. Si m'enxampen, no sortiré fins que no em faci 21. No t'amoïnis. Ara ja ets de la família. Us van jutjar per provocar un incendi, oi? Exacte. Però ens han deixat anar. Estem pendents del recurs. Una de les condicions va ser que féssim treball social per a la comunitat. I això és el que fem ara. És genial. Potser l'Andreas i jo haurem de desaparèixer si desestimen el recurs. Però què hi fas aquí? Et vols tirar la meva noia? Bona gateta. Andreas, aquest és en Peter. I aquests amb a Tomàs? Un record dels educadors de Glickstadt. També els trencarem el cul. Quina caçadora. Té, te la regalo. I ara anem a Darmstadt. De farra! No hi ha prou cotxes. Ah, doncs empispem dos o tres. A fer un esforç extraordinari per entendre's mútuament. No hem de tenir gens de por de ser més democràtics. Aquestes paraules del nou canceller alemany Willy Brandt en el seu discurs d'investidura intenten posar fi als gairebé 3 anys de tumults continus a la República Federal d'Alemanya. Les seves promeses de reformes han apaivagat els ànims a les universitats i estableixen la base de la integració de l'oposició extraparlamentària als processos democràtics. I vostè què opina? Crec que el fantasma ja ha passat. El moviment popular ha perdut l'ímpetu. No hi estic gens d'acord. Jo diria que els grups que veuen opressiva la nostra societat, i amb això vull dir existencialment opressiva, no dubtaran a llançar bombes si la societat que ells consideren de mentalitat anquilosada intenta reprimir-los. Mireu. Ens buscaves? Gudrun? Andreas? Hola, Astrid. El senyor Jatra. A veure, quin és el pla? Què heu pensat? Tu, per què coi no parles més alt? O et penses que la Interpol ens busca només perquè aquells ganduls de Frankfurt han rebutjat el nostre recurs? T'asseguro que l'Andreas i jo no tornarem a la garjola. Doncs torneu a Berlín, il·legalment. Tenim un grup. I quina classe de grup és? Segur que són tots uns mamarratxos. Estem millor del que et penses. Hem millorat força. Tenim contactes. Pisos, papers, diners, armes... Podem aconseguir de tot. Esclar. I segur que sota les teves ordres, oi? El senyor advocat porta una segona vida a l'ombra. Això és acollonant. Rei, deixa-la explicar-se com a mínim. No robaria un gos ni una abella.
Em fa l'efecte que això no ve el cas. Com està en Dutschke? Viu a Londres. Continua incapacitat. Prou feines pot parlar. Des de l'atemptat ningú no sap continuar la lluita. Bajanades. En Rudy estava acabat abans dels trets. Sou uns ineptes. Demostra de quina pasta ets. Eh? Pispalia el moneder abans no torni. Però què dius? Vull comprovar si el lletrat té pebrots. O si és pura xerrameca. Vinga, calma't. Ara en robem un altre. Me cago en la puta! Merda! Quina puta merda! Què? Què hi fas, tu, aquí? I vosaltres? Truca a la bòfia, si vols. I l'Ulrike? És al llit. A la seva habitació? Sí. Ei, un moment. No facis soroll o despertaràs les nenes. Hem tornat. Però si aquí encara us busquen. I què? Ens podem quedar? Sí, és clar. Busquem simpatitzants a Berlín i a altres ciutats. Formarem un grup. Canviarem la situació política. I com ho fareu? Quines rocades burgeses, preguntes. Ho farem. Encara que ens costi la vida. On podria dormir una mica? Vinc de seguida. Què ha volgut dir? Exactament el que ha dit. L'Andreas està compromès. Ho has d'entendre. Té més força revolucionària que tots nosaltres junts. Quants porros t'has fumat? Sembles esgotada. He estat rodant una pel·lícula en un internat de nenes on les tracten com si fossin merda. Em pensava que així canviaria la situació, però no he aconseguit canviar res. Només que la peguis a fugat. Necessitem una nova moral. Marcar una línia divisòria. Entre nosaltres i els nostres enemics. Despenjar-nos del sistema i anar fins al final. I el teu fill? Potser no el tornaràs a veure més. Quan vas de debò, has de fer algun sacrifici. L'Andreas també té una filla. Jo no podria deixar les meves filles. Merda.
Sap a quina velocitat anava? No. I vostè? Deixi'm veure la documentació. També la del vehicle, si us plau. Doncs, em sap greu, aquí no hi és. La deu tenir el meu amic a casa. Viu a Roma, senyor Hogar? Sí. Quin dia va néixer? El 14 del 6. Del 39. No sembla que n'estigui gaire segur? És que fa molts anys. Hola. Hola, com anem? L'han portat a Moabit. L'hem de treure. Jo t'ajudo. I jo? I com? Lligant uns quants llençals? Si vols, escriu alguna cosa. Tampoc no serveixes per res més. Potser l'Andreas haurà de complir els 10 mesos que li queden. El que dius és una bajanada. L'alliberament de presoners és el centre del debat polític. Hem d'ensenyar aquells porcs el que fem quan en tanquen un dels nostres. El traurem, l'Andy. Ara. No ens deixaran entrar pas a la presó. Conec un editor. He signat un contracte per publicar un llibre. Bon dia. Et presento la senyora Gretel Weitemeyer, de l'editorial que publicarà el nostre llibre. Encantat de conèixer-la. Encantada. Pum! Però que ets boja! No, home, és de gas lacrimogen. Però sembla de debò. D'on l'has treta? De la Gudrun. Ens n'ha donat una a tots. Qui són aquests tots? Els de la Taria. Ja t'ho diré jo. La Gudrun, l'Astrid, l'Ingrid... Hola, necessito una aspirina. L'Ulrike. Només és l'Esqué. Vas dir que no ho secundaries. Vull saber què està passant. Endavant. En Mahler ha aconseguit que l'Andreas i jo investiguem per a un llibre a l'Institut d'Estudis Sociològics. El deixaran sortir de la presó? Amb vigilància policial, naturalment. Llavors intervenim. A l'institut, apuntem a la bòfia amb les pipes i en Bader s'escaparà. I tu? Què pot passar? Em quedaré asseguda i em faré la sorpresa. Haurà tornat a l'hora de dinar. Sou totes dones. Què passarà si la policia no us pren seriosament? En Mahler coneix un professional. Ens ajudarà. Diu que ha fet coses espectaculars. No ho crec. La policia té pistoles, no aquesta merda. És una bogeria. He de fer-ho. Pum. Senyor Bader, he d'informar-lo que en cas d'intent de fuga ens veurem obligats a utilitzar les armes. No s'ha d'amoïnar per res. La vaig veure a la tele fa uns dies. Espero que fos interessant. Sí, molt. Necessita res més? Gràcies, ja m'apanyo. Bon dia. Bon dia. Segui. Em porten un cafè? Esclar.
És casat vostè? Té fills? Sí, tinc dona i fills. Oh. Aleshores, començarem amb... a veure... Ahir els vaig demanar que no vinguessin abans del migdia. La sala de lectura està ocupada. Tranquil, ja ens esperem. Potser trigaran. No tenim pressa. En relació a la conversa següent... Segrestadors han disparat gas lacrimogen a través de les portes obertes de l'institut. Han entrat a l'edifici, s'hi han obert pas atemorint els empleats i han alliberat Vader a punta de pistola. Sembla que un empleat de l'institut ha resultat ferit de gravetat per un tret a l'estómac. Merda, les nenes. Au, va, nenes, correu! Pensem que l'home d'uniforme és un porc. No un ésser humà. I és així com hem de tractar-lo. Això vol dir que no hi hem de parlar. I que és un error rotund dialogar amb ells. I per descomptat, és correcte disparar. El que fem i el que volem demostrar és que la lluita armada és viable. Que és possible perpetrar accions i vèncer. I evitar que els enemics surtin victoriosos. I naturalment, és essencial no ser detinguts. Això és vital per l'èxit de la nostra empresa. Benvinguts al campament. El senyor lletrat, vestit de Fidel Castro. Benvingut, Andreas. Hola, Gudrun. I els cigars? És l'Ahmed, el comandant. This is Gudrun Ananti. Els homes en aquest edifici. Les dones en aquell. Què? Regles del campament. Les regles te les fiques al cul. Dormirem plegats. Allà. We are staying together. Where do you think you are?
This is not a holiday camp. You have to stick to the rules. Què diu l'Alibaba? Deixa-ho estar. Anem. It's okay. Ah, tots cap a dintre. Repartiu-vos els llits. Tots en aquesta casa. Next line! Down! Down! Keep your head down! Keep your head down! Faster! Faster! Cago en la puta! Aquesta animalada no és per nosaltres! Aquesta animalada no és per nosaltres! Som una guerrilla urbana! Allà no hi ha deserts! This is not the job we are doing in Germany. We are urban guerrilla, not in the desert. This is our program. We are at war with Israel! Digues a aquest coi de camaller que ens interessa robar bancs! Robar bancs! Tradueix-li! We want to rob banks. We need a different training. I tens el passió, tipo talent. Tio, Crofia, què us fa tanta gràcia? Et miràvem els pantalons. Se t'han embrutat. Lifram! Stop it! Put down the gun! Acabaré amb tu, malparit. Rei, deixa-ho estar. És dels nostres. Ell no. Ell no és dels nostres. Només ha vingut perquè la mòfia la collora. Are you okay? Yes. If this happens again, we'll have to disarm you and send you back. Anem, Petra. Vols tornar? Vol dir que et rendeixes. Aquesta gent està en guerra. Què hi pot tenir a veure amb la nostra situació a Alemanya? Et penses que pots començar una revolució al nostre país empunyant un Kalashnikov? La República Federal és un front. Lluitem conjuntament amb els camarades del món contra la injustícia i l'opressió. Em pensava que ja ho sabies. I per què no comences per les teves filles? Ets una pròfuga. Qui se n'ocuparà? Abans o després sabran que no vaig participar en l'alliberament d'en Bader. I podré tornar a la legalitat. Puc ocupar-me d'elles. Això que dius ratlla la traïció. Traïció? A qui? Cuida't. Ens hem de divertir! How dare you to waste our ammunition! I'm tired of this shit! You will not get ammunition for the next days. No ens donarà més munició. Doncs farem vaga. Allah, Allah. Shlon hilwat? Però què diantre miren? No deuen haver vist mai una dona nua. Mireu qui ve. Què es fa amb els traïdors? Tribunal Popular. Stop this! Immediately!
Què diu? Dress up! Vol que ens vestim. Però quina mena de tropa repressiva és aquesta? La revolució sexual i la lluita antiimperialista van juntes, ho entens? Rei, és ben clar que no entén el que dius. Cardar i disparar és el mateix. Fucking and shooting are the same. Alors Hassan est le commandant de tous les camps d'entraînement. Il veut que tu aies l'opportunité d'entendre ce que les membres de ton groupe disent. Et aussi ce qu'ils disent sur toi. So, we will help you to get back to Germany. Vol ajudar-nos a tornar a Alemanya. Què passa amb les armes i la logística? Vinga, tradueix. How about weapons, logistics, passports? Can we work together in Germany? We know who his comrade and who is not. Everything that helps in our fight against Israel will be done. De moment no ens pot subministrar res. Potser més endavant. Malparits. We have a problem with Ulrika's kids. They are in Sicily now, but they cannot stay there any longer. Is it possible to send them to Jordan? To one of these camps of Palestinian orphans? Generally speaking, yes. But if we accept them, she will never see them again. We accept that. What is with Peter? Where is he? We had to separate him from your group. He's an Israeli spy. Shoot him. You should have talked to me before. T'inquiète pas. On va te sortir de là. Mans en l'aire! Això és un atracament! Això és un atracament! Que ningú no es mogui! Mans en l'aire! Si algú es mou, el pelo! Terra, que ningú no es mogui! Això és un atracament! Mans en l'aire! Apartin-se de les finestres! Posin els diners aquí! Vinga, vinga! A terra! Que ningú no es mogui! Mans en l'aire! Avui, a Berlín, en un marge de 10 minuts, han atracat 3 sucursals bancàries. A la sucursal de la plaça Breitenbach, una dona i 3 homes encaputxats, armats amb una escopeta retallada i una pistola... Quan faltaven 5 minuts per 8:45, 4 homes irrompien al banc amb la cara tapada amb un passamuntanyes i armats amb pistoles. Els atracadors han robat al voltant de 200.000 marcs. En aquest moment, hi ha sospites fundades que els delinqüents que han comès els atracaments aquest matí són militants extremistes de l'esquerra més radical. La Divisió d'Investigació Criminal de la Policia ha trobat al cap d'unes hores una bossa amb els passamuntanyes. I també una octavilla que hi deia, expropia els enemics del poble. $210,449 marcs. No està malament en 10 minuts. L'Ulrike hauria d'escriure una declaració. Cal deixar molt clar que són diners dels capitalistes. Que no va dirigit contra el poble. Sí, escriu una collonada d'aquestes. Els liberals ho aplaudiran. Mira que ets imbècil! No pots anar en compte! No tens cervell! I aquests pensen fer la revolució? Hi ha qui diu que atracar bancs no és fer política. Les guerrilles urbanes de l'Amèrica Llatina en diuen acció d'expropiació. A l'atracament de la Caixa Bavaresa d'Hipoteques i Canvi, els assaltants van ser especialment violents. Van obrir foc per enfrontar-se... És políticament correcte, perquè és una acció d'expropiació. És estratègicament correcte, perquè serveix per finançar la guerrilla. Les teves filles no hi són. Què?
Acabo de trucar a Sicília. L'home que les ha recollit sabia la paraula clau. Segur que són amb el teu exmarit, el feixista. Ahir al vespre uns desconeguts van entrar a l'Ajuntament i van robar material per elaborar passaports i carnets d'identitat i segells administratius. Penso que el grup Bader-Meinhof farà valer les seves idees. La resta de grups només s'embranquen converses que no serveixen per res. Busca un cotxe robat, la matrícula del qual és MA1257K. Que no sigui res sospitós ni informi la policia. Hi ha hagut 5 detinguts. L'advocat Horst Mahler, l'estudiant Peggy Schoenow, l'ajudant de l'advocat... A l'ús de la jove, la policia hi ha trobat una pistola registrada... ...de tinença il·lícita d'armes, falsificació de matrícula i documentació, robatori de vehicles, complicitat en la fuga de presoners, intent d'assassinat i pertinença a organització criminal. Els atracaments a Wilhelm, Dortmund i Constanza s'han imputat al mateix grup de sospitosos. S'hi han trobat armes de diversos calibres. Una 9 mil·límetres... Sols busca per intent d'assassinat de forces de seguretat, participació en atracaments a sucursals bancàries i falsificació de documents. Els han sorprès. El segon no ha resultat ferit, però tots dos han estat detinguts. Encara no s'ha localitzat la parella de fugitius per la qual s'ofereix una recompensa de 10.000 marcs. Aquests criminals utilitzen les armes sense contemplacions. Amagarien un membre de la banda a casa per protegir-lo de la policia. No sabria què dir-li. Sí, jo ho faria. És aviat per dir a quines accions s'han fet. Tots ells s'han mobilitzat per buscar-los. I el resultat ha estat un èxit absolut. Ahir es va iniciar el procés contra Strindberger. Molts simpatitzants de la banda van manifestar la seva simpatia als passadissos. Segons una enquesta de l'Institut Allensbacher, un de cada 4 alemanys menors de 30 anys té una certa simpatia per la RAF. Això són 7 milions de persones. Parlem d'una quantitat de simpatitzants que, sens cap mena de dubte, és un obstacle per poder capturar de manera ràpida els terroristes. Sopa de llagosta. Hem de basar-nos en un sistema electrònic de dades. Miri, li posaré un exemple perquè sàpiga de què li parlo. Els terroristes que viuen en la clandestinitat no estan inscrits en cap registre administratiu, com ara l'empadronament, per exemple. Per tant, no poden obrir comptes bancaris, paguen els lloguers en metal, que no té gana. Ho paguen tot en metàl·lic. Gas, aigua, electricitat... A Frankfurt, per exemple, hi ha 16.000 usuaris que no tenen l'electricitat domiciliada. D'aquests, en podem esborrar tots els que estan empadronats o tenen assegurança mèdica. I després? Després comparem més dades i n'eliminem, per exemple, els propietaris de cotxes matriculats o els de béns immobles. El setge es va estrenyent. Al final només queden 2 o 3 sospitosos possibles. Com veurà, és pura lògica matemàtica. Resulta evident que, a llarg termini, no serveix de res actuar a cops de porra o, com diuen alguns, tallar caps. No és la policia, sinó les autoritats polítiques qui ha de canviar les condicions que generen el terrorisme. Vaja, és el que jo penso. Ah, i records del ministre de part meva. Merda. Accelera! Aixequeu les mans! Tu també! Collons, vés-te'n! Vés-te, vés-te'n! Tiri les armes! Thank you.
tu! No et moguis! No facis cap bestiesa! Hola, Bernard. Ara no pots entrar. Perdona, però és casa meva. Em vas dir una nit. No et posis així. Ens n'anirem demà. Entesos. Demà. Segons ens han informat fonts policials, un vehicle que portava dos ocupants, un home i una dona, s'ha saltat un control policial amb la intenció d'escapar-se. La dona, que ha començat a disparar contra la policia, no ha fet cas dels advertiments dels agents que li ordenaven que llancés l'arma i ha resultat ferida de mort. Afortunadament, cap dels agents que ha intervingut en els... Merda. Això és la guerra. Aquells porcs! L'han assassinada! L'han mort a sang freda. Volen matar-nos com si fóssim gossos. Ens assetjaran fins a la mort. Hem d'atacar la policia. Els hem de rebentar els helicòpters i incendiar les comissaries! Fem alguna cosa! Va contra les nostres normes. A la merda, les nostres normes! La lluita armada és contra l'imperialisme i quan dic això em refereixo en concret a la presència militar d'Amèrica a l'Alemanya Occidental i a Berlín Oest. Aviat n'hi haurà més dels nostres dins que fora. Seguirem el nostre pla amb prudència. I com es fa això, segons tu? Hem de ser molt més cauts. No podem entrar en una ciutat desconeguda per començar una acció sense familiaritzar-nos amb la zona. Si hagués actuat així, la Petra seria viva. Això no ha passat per culpa de les directrius, sinó per culpa d'un error personal. Amb les teves directrius, és fàcil cometre errors. És clar que es cometen errors, però són aïllats! No del grup. Els individus han de canviar, però mai el grup! Totes aquestes persecucions absurdes, les presses... Si això aquí no es rutlla, ens n'anem corrents a una altra ciutat. No has pensat mai per què no rutlla la cosa? Putes! La vostra emancipació només consisteix a esbroncar els homes! Rei, no siguis injust. El general Daniel Chase, director de departament al Pentàgon, explicava ahir a Washington que no hi haurà cap objectiu fora de l'abast de les forces aèries dels Estats Units al nord o al sud del paral·lel 17. Després de llançar substàncies químiques per defoliar el bosc... Per als estrategs de l'extermini dut a terme al Vietnam, no hi hauria d'haver ni a Berlín Oest ni a l'Alemanya Occidental cap lloc segur. Han de saber que els crims comesos contra la població vietnamita han fet sorgir nous enemics, més colèrics encara. I que no hi haurà cap lloc al món on podran protegir-se dels atacs de les guerrilles revolucionàries. Són un trofeu de guerra il·legal. Algunes granades i altres dispositius es poden amagar. Un cop activats, el resultat seria, per descomptat, una catàstrofe total. Els cotxes... Quan faltaven 5 minuts per un quart de set, van detonar 10 minuts de diferència... Exigim la fi dels bombardejos al Vietnam. Un soldat i dues dones han resultat... Exigim la retirada de les tropes americanes d'Indoxina. Exigim la fi del bloqueig amb mines contra el nord del Vietnam. Impacte de dues bales com a mínim, una al pit i l'altra a l'aorta, a l'altura de l'enfrontament entre la policia i els delinqüents. En el tiroteig han resultat ferides dues persones. Ens acaben de confirmar que l'altre, l'home ferit, que també ha disparat en l'atemptat, és Manfred Fichtner, de 25 anys. Fichtner ha passat avui mateix a disposició judicial després de ser detingut a Hamburg el 3 de març de 1972 per l'assassinat del policia Heinz Eckert. No tinguin cap dubte que continuarem atemptant contra jutges i fiscals de l'Estat fins que prenguin la decisió de posar fi a les violacions dels drets dels presoners polítics.
No demanem res que el sistema judicial no pugui garantir. No disposem d'altres mitjans per forçar-ne el compliment. Comando Petra Schell. Avui, 12 de maig, han atemptat contra la central de policia d'Augsburg. 5 policies han resultat ferits de gravetat. Unes quantes hores després hi ha hagut un altre atemptat amb bomba a Munic. En aquest moment, la policia científica investiga al lloc dels fets la substància... La fiscalia de Karlsruhe ha ofert una recompensa de 10.000 marcs. El vehicle ha estat inspeccionat pels experts de l'Oficina Federal d'Investigació de Wiesbaden. Experts en explosius, químics i metges forenses criminòlegs. Here, in these computer files, we've saved the details of more or less 10.000 people who must be classified as sympathizers of the RAF. A les 12:29, una bomba ha destrossat a la Klossestrasse el vehicle del jutge federal Wolfgang Budenberg quan la seva dona engegava el motor. El jutge Budenberg, entre d'altres, s'encarrega del cas Bader-Meinhof i la seva dona l'acompanya regularment a la feina. Ha estat hospitalitzada per ferides de consideració. Pateix un fort estat de xoc, tot i que la seva vida no corre perill. Un altre molinet. Quina situació es viu a Stuttgart després de l'amenaça de bomba anunciada per a les 2 del migdia? Hi ha controls de trànsit a totes les sortides de la ciutat. També hi ha agents de l'ordre armats per tot arreu. Ahir al matí, la policia ja havia ocupat diversos... Editorial Axel Springer. D'aquí a 5 minuts esclatarà una bomba. Desallotgin l'edifici immediatament. Perdoni, amb qui parlo? Torna a ser aquell sonar. Li prego que no torni a trucar. No siguin idiotes! Exigim que les publicacions de Springer abandonin la campanya de calúmnies contra els moviments d'alliberament del Tercer Món. En especial contra el poble àrab, que lluita per l'alliberament de Palestina. Posarem fi a les nostres accions contra l'enemic del poble quan les nostres demandes siguin escoltades. El govern ha manifestat la seva indignació i una repulsa contundent en condemnar els atemptats recents. Segons les paraules exactes del canceller, qui atempta contra la vida de les persones amb covardia... Springer s'estima més arriscar la vida dels seus treballadors que desallotjar les seves instal·lacions per una amenaça de bomba i perdre, així, hores de treball. Em sembla una actitud mesquina i denunciable. Per al capitalisme, els beneficis ho són tot. I les persones que els generen només són escòria. Lamentem profundament els danys ocasionats als treballadors. Dues de les quals han explotat i han provocat força desperfectes. Què proposa? Es deu poder imaginar la pressió que suporta el govern. Remourem les aigües. Com diu? És ben clar que quan es remouen les aigües, els peixos es mouen. Necessitaré tot el cos nacional de policia, la federal, la Guàrdia Nacional, els guardacostes, de tota la república. Treballaran durant un dia sota ordres federals. Això deuen... deuen ser pel cap baix 30.000 homes. Sí, efectivament. A més, entraran en servei tots els helicòpters del sector públic disponibles. Els posarem a patrullar i tancarem les fronteres. En un sol dia farem una batuda al llarg de tota l'Alemanya Occidental. Això farà que els nostres peixos es moguin i caiguin a les nostres xarxes. Es fan controls constants a tots els vehicles que circulen tant per les autopistes com per les carreteres principals. I també als llocs fronterers. Aquests controls han provocat unes cues notables. Tots els agents de la República Federal estan de servei. Avui al migdia, a la regió d'Hamburg, la policia ja havia controlat 15.000 vehicles i havia comprovat la documentació dels ocupants. És l'estat policial de què sempre ens parles. Els ciutadans han acollit amb tolerància i paciència aquestes estrictes mesures policials i donen suport al dispositiu de vigilància... No fa l'efecte que s'organitzi cap revolució. Vols callar, sisplau? La guerrilla urbana opera per la fissura que hi ha entre l'Estat i el poble! També a l'interior de la ciutat s'han fet controls en edificis públics, estadis i aeroports i s'han escorcollat moltíssims vehicles. S'han repartit cartells de cerca i captura dels presumptes membres de la RAF... Mao Tse-tung es va referir a aquesta situació. Ja sabeu què va dir. Us refrescaré la memòria. Va dir... el fet que l'enemic ens ataqui és positiu. Perquè això demostra clarament que hem delimitat els territoris entre nosaltres i ell. I l'èxit és més gran si l'enemic es regira amb ràbia i ens ataca amb gran violència. Perquè això demostra que no només hem delimitat els territoris que ens separen d'ell,
sinó que hem aconseguit èxits notables en l'acció revolucionària. El recipient. Què li passa? L'ha mogut. No és material meu. Detenció a primera hora del matí a Frankfurt de diversos membres de la banda Baader-Meinhof, la policia s'ha apuntat un èxit extraordinari. Entre els detinguts figuren Andreas Baader i Holger Mainz, considerats membres del nucli dur del grup. Molt bé, terrorista. Dispara. Això és per en Norbert! Això és per en Heinz!
M'agradaria emprovar-me'l. Sí, és clar que hi ha els emprovadors. És vostè? És vostè, l'Ulrike Meinhof? Silenci! Ulrike! Silenci! Ulrike! Silenci! Ulrike! Astrid! Ulrike! Ulrike! Astrid! Sóc aquí, Astrid! Sóc aquí! Ulrike! Astrid! Un telegrama del ministre de l'Interior el felicita per l'espectacular èxit de l'operació. El ministre considera tancat el tema de la RAF. I d'aquesta manera declaro inaugurats els Jocs Olímpics de 1972. I la sortida és vàlida. Els corredors avancen a tota velocitat. La gimnasta Olga Korbut, perseguida per la sort i la desgràcia. Posteriorment, el comando ha aconseguit saltar la tanca que delimita la Vila Olímpica i entrar als dormitoris de la delegació israeliana. Retinguts com a hostatges. El comando diu que pertany al grup Setembre Negre i ha lliurat al Ministeri de l'Interior una llista... Mohamed Abu El Hassi, Ayet Hunti, Ulrike Meinhof, Andreas Bader, Gudrun Enzi... I això significa que suposadament els hostatges no correrien perill, però s'ha reconsiderat el fet d'estudiar les peticions. Quan van manifestar que els presoners no serien alliberats, ara tenim la certesa que ja eren morts. Aquesta acció sanguinària ha portat els nostres pitjors presons ara són una marca realitat. Nine were killed at the airport tonight. They're all gone. Són tots morts. Sense els fets tràgics i terribles que van ocórrer la setmana passada,
Els Jocs Olímpics de Munic haurien estat el que tots esperàvem i desitjàvem. Els millors jocs de tota la història. Per desgràcia, ni tan sols l'esport se salva de fets tan luctuosos. L'odi i la violència posen en perill l'entesa a tot el món. I hem de fer-nos forts en les nostres conviccions per plantar... Senyors, el govern ens ha encarregat lluitar contra el terrorisme en aquest país i eliminar-lo definitivament. Necessito l'opinió de tots vostès. És ben clar que fa falta una unitat especial que elimini com més aviat millor aquests fanàtics. Això que acabes de dir gairebé és tan brutal com els atacs dels terroristes. Jo també considero necessària la formació d'una unitat especial, però hem de tenir present que aquesta mesura no servirà per resoldre-ho tot. L'arrel del problema és una altra. Continuï. Els palestins volen que els tornin les seves terres i ningú no els escolta. Intenten cridar l'atenció amb actes terroristes perquè facin cas a les seves peticions. Vol dir-nos que aprova les actuacions dels terroristes? Nadler, no digui bajanades. Vostè coneix perfectament la meva trajectòria. No se m'acudiria mai justificar els actes terroristes. El que hem d'intentar entendre són els motius que els impulsen a actuar així. Em fa l'efecte que vostè els vol donar un tracte especial. No! El que vull dir és que només amb mesures policials no aconseguirem acabar pas amb el terrorisme que patim. També penso que hauríem de reflexionar sobre si el terrorisme no representa una nova forma de guerra. Si aquesta manera d'actuar no substitueix altres conflictes armats. Disculpi, però no l'entenc. I dubto molt que l'entenguin les víctimes o els seus familiars. Entenc molt bé el dolor dels afectats. Però nosaltres, que tenim l'obligació de lluitar contra el terrorisme, hem de reconèixer també que els problemes socials del Tercer Món, el conflicte del Pròxim Orient, la guerra dels Estats Units al Vietnam, són problemes que existeixen d'una manera objectiva. La sensació que tens el cap a punt d'esclatar. La sensació que la cel·la es mou. La sensació que el moviment no es pot aturar. Una agressivitat vertiginosa que no disposa de cap vàlvula d'escapament. És el pitjor d'una cel·la d'aïllament. La consciència clara de no tenir possibilitats de sobreviure. Hem decidit començar una vaga de fam avui. Exigim la millora de les nostres condicions a la presó. Que els presos polítics rebin el mateix tracte que la resta dels interns. La nostra vaga de fam és l'única opció de resistència solidària que tenim en aquesta presó incomunicada. Continuarem aquesta vaga de fam fins que els presoners no s'aguantin drets durant el judici. La idea és minar el sistema carcerari. Fins demà. Fins demà. Hem de formular els objectius de manera que qualsevol persona, sigui quina sigui la seva condició social, pugui entendre'ls. Alguns de nosaltres caurem. Dona. Som conscients que cada 3 setmanes... Tranquil. O cada 2 o cada 4, un de nosaltres morirà. Fins que aquest empresonament exterminador, que és l'aïllament, s'acabi per a tots. Una vaga de fam només és una arma eficient, si queda clar que es mantindrà fins que es satisfacin les peticions col·lectives, encara que ens posem malalts o ens morim. Li prego que sigui poca estona. El reclús està molt feble. La Gudrun m'ha escrit. Aquest és l'objectiu. Tu decideixes quan has de morir. Llibertat. Escolta. O mort. En el cas... que es mori serà un assassinat. No feu cas del que puguin dir aquells porcs. No us cregueu
les mentides dels assassins. Dóna'm un cigarret. No puc saber què se sent quan et mors. O et maten. Com es pot saber? S'ha acabat. Sóc el bàndol correcte. I la qüestió és clara. Lluitar contra aquells porcs com a ésser humà per l'alliberament de les persones. Revolucionari en la lluita. Estimant la vida. Menyspreant la mort. Això és per a mi, servir al poble. Que algú avisi el metge del centre. No hi és, fa festa el cap de setmana. Ja, doncs que vingui el substitut. No hi ha cap substitut? Doncs faci'm venir un metge d'un hospital. No hi estem autoritzats. Però aquest home s'està morint. Facin alguna cosa ara mateix. Ho sento. És impossible. Berlín, 10 de novembre de 1974. L'endemà de la mort del membre de la RAF Holger Mainz com a conseqüència de la vaga de fam que va fer durant unes quantes setmanes, el president de la cambra alta berlinesa, von Dreckmann, va ser assassinat... No vessarem ni una sola llàgrima per la mort de von Dreckmann. Ens alegrem de la seva execució. ...assassinats a jutges i advocats implicats en processos contra els membres del sector anarquista. Els advocats de Holger Mainz han presentat avui una acusació per assassinat... L'acció era necessària, ja que calia deixar clar als jutges i a la policia que també a ells se'ls poden exigir responsabilitats. A prendre mesures. Si em permet. Sí, és ell. Holger, la lluita continua. Aquí, a la presó de Stammheim, tindrà lloc el procés contra el nucli dur de la banda Baader-Meinhof. Aquestes imatges són de la zona de màxima seguretat que hi ha a la institució. S'ha agrupat els presoners en un grup mixt. Vol dir que els han posat junts, oi? Exacte. Ho van exigir. Indignant. Partim de la base que cooperaran en el procés. No devem estar creant una central de terroristes? Per al fiscal general és vital que el procés es desenvolupi sense friccions. L'Oficina Federal d'Investigació Criminal només pot supervisar la comunicació interna del grup. I hem d'esforçar-nos i molt. Gràcies. Gràcies. Tothom fora! Fora! Tothom fora! Vinga, fora! Fora, cabrons! Fora!
això! Som-hi! Vinga, para! Fora! Més de pressa! Més de pressa! Més de pressa! Fora, fora, desgraciats! Fora! Fora, fora d'aquí! Fora! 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 Fora d'aquí! De pressa! Vinga, fora, fora! Fora, fora, fora! Acaben d'arribar a la nostra redacció notícies d'última hora segons les quals hi ha hagut un tiroteig a l'ambaixada alemanya d'Estocolm. Segons indiquen les nostres fonts, durant aquest tiroteig hauria pogut... Un atemptat a l'ambaixada d'Alemanya. Testimonis presencials asseguren que han sentit trets a l'edifici. La policia ha coordonat la zona. Es desconeix si hi ha hagut cap ferit. A l'interior de l'edifici de l'ambaixada hi ha al voltant de 100 persones. S'hi han desplegat nombrosos efectius de la policia. Una agència de premsa d'Estocolm ha rebut la trucada d'un home que s'ha identificat com a membre de la RAF i ha exigit... Els presos de la banda Baader-Meinhof. Les autoritats pensen que ens... Aquesta sala és un últim intent desesperat d'aconseguir l'alliberament dels presos de Stalheim abans de l'inici del judici que, com tots vostès saben... No pots encendre foc! Vés a prendre pel cul. Demà ja no hi serem. Digui les peticions. Cada hora executarem un empleat de l'ambaixada i si assalten l'edifici el farem esclatar. No ens rendirem fins que no compleixin les nostres demandes. Quan la tira no dispararem! Tradueixo! Troska! Trebos i folk! Anas Beredic! Que et comenta i floga! Diu que no hi està autoritzat. Doncs dispararem. Tradueixo. Tradueixo! I a que te bon Bilba! Jacobé! Atif! Sutum! I tu Tumatekiba! Marxin d'aquí! Fora! Abans de mitjanit hi ha hagut la primera explosió a l'ambaixada. A l'ala de l'edifici que ocupaven els terroristes i els hostatges s'hi ha declarat un incendi. De seguida hi ha hagut més explosions. Quan la policia ha entrat a l'edifici s'ha pogut sentir un intercanvi de trets. El drama dels hostatges de l'ambaixada, que ahir al vespre va acabar enmig d'un caos d'explosions i tirotejos, ha costat la vida a un total de 3 persones. Dues de les víctimes mortals són membres del personal de l'ambaixada. És molt probable que un d'ells sigui Heinz Hillegard, cap del Departament de Finances. Falta aclarir si ha mort assassinat, com l'agregat militar von Mirbach, o si ha mort a causa de les explosions. La tercera víctima és un assaltant. 5 terroristes han estat detinguts. Els seus noms són Siegfried Hausner, Bernhard Rosner, Karl-Heinz Delbo, Lufthaufer i Hanna Krabbe. Quina merda d'acció. Quina merda d'acció. Aquest migdia, el ministre d'Exteriors, Hans-Dietrich Genscher, va reunir amb el seu homòleg suec. Després de 2 hores de negociacions, el govern suec s'ha declarat disposat a lliurar aquests perillosos terroristes al govern alemany. El primer de viatjar aquesta tarda mateix cap a Stamheim serà Siegfried Hausner en estat. És una irresponsabilitat. Si aquest home es mor, serà el segon que morirà després de Holger Mainz sota la custòdia de l'estat alemany. Aquest tipus d'errors converteix els terroristes de la RAF en màrtirs per a tots els seus seguidors. Això és una presó. No estem preparats per atendre casos de gravetat. Un moment, es quedarà aquí. Són ordres. Això és una insensatesa. El senyor Bader està perfectament representat pels advocats d'ofici que se li han assignat com a assistència legal. Si el rebutja, és cosa seva. Aquells advocats no em defensaran pas. No han parlat mai amb mi i no ho faran, per cert. M'han escrit, talleu-li el cap al costat del micròfon. Què diu que li han escrit? Acabo de veure que algú m'ha escrit al costat del micròfon, talleu-li el cap. Què li sembla que és? És massa enigmàtic per mi. No em sento en condicions de sotmetre'm a aquest judici. Amb prou feines puc parlar, i no em sembla que pugui respondre amb lucidesa les preguntes que em formuli aquest tribunal, ni fer una defensa amb garanties legals. Per tant, sol·licito un reconeixement mèdic per a tots nosaltres i que el faci un metge neutral de l'exterior. Denego la petició. Hi ha una cosa que volem que quedi molt clara. El fet d'aïllar-nos no va ser perquè tinguéssim més espai a les cel·les. Vull fer constar un altre cop que fins fa pocs dies ens han mantingut aïllats durant 3 anys, 3 llargs anys, i vostès en són els... Senyor Bader! Quan parlàvem a través de l'escletxa de la porta de menys d'un centímetre, senyor encara Bader, que només fossin una o dues frases, els que s'hagués em prenen nota! Li retiro la paraula! Sí, gràcies.
els textos sense consultar-m'ho. Perquè les coses que escrius desmoralitzen el grup. No sé per què ho fas. No et sembla bé res del que faig? Només rebo retrets! Ja n'estic farta! Sempre em fas la traveta, em treus de polleguera! Guàrdia! No, espera. Jo també estic farta de la teva actitud tan angoixada. Em posa malalta! Guàrdia! Vols que m'ensorri? No és veritat. Doncs parlen amb els altres. Sí, és el que penso fer. Tots pensen el mateix. T'asseguro que no ho entenc. Ja tenim prou problemes. No caldrien tants enfrontaments. No poden suportar que deixessin Moringhausen així. Com ho han pogut permetre? Hem de sortir d'aquí. Després d'allò d'Estocolm, no serà fàcil. Jo m'ha dit que les condicions que m'han portat i sempre s'hi prenen de la teva sòcia. Fora d'aquí, cabrons! Fora! Marxeu d'aquí, porcs! Fora! O traieu-nos d'aquí! Traieu-nos d'aquí! Sou uns fills de puta! Porcs malparits! Traieu-nos d'aquí, fills de puta! Cabrons! Cabrons! Traieu-nos d'una puta vegada, malparits! Presència com a acusada és obligatòria. A mi no m'obliga ningú, malparit! Senyora Meinhof, vull deixar constància que s'ha adreçat a aquest jutge dient-li malparit. Així potser ho acabarà acceptant. Disposo que l'acusada quedi exclosa de la sessió d'avui per haver insultat el jutge en funcions dient-li malparit. Doncs exclogui'm a mi, també. Senyor Bader, no estem aquí per complir els seus capricis. I aleshores què vol? Que s'arribi a la violència física en aquesta sala? El que vull és que s'assegui i que parli quan se li digui. Molt bé. Doncs continuï aquesta farsa. Jo continuaré molestant mentre sigui aquí. Senyor Bader. De debò que ho vol sentir? No. Doncs ho sentirà. No, no vull sentir res. Ella li ha dit malparit. Jo també puc dir-li que és un porc feixista. No tenim garanties jurídiques, per tant no participem en el judici. Vell fastigós. Estan alterant l'ordre. Estan alterant l'ordre. L'he sentit malament o m'ha dit vell fastigós? L'he sentit bé o m'equivoco? Tots aquests insults constaran en acte. I vostè, senyor Bader, s'ha referit a mi com a porc feixista? Desgraciat. Els acusats són expulsats del judici. Aquest tribunal es retira a deliberar. L'actitud de l'Ulrich és tan sinistra. Sembla un vampir assedegat de sang. Les rialles de l'Ulrike són de dues classes. Necròfiles i histèriques, absolutament odioses i dirigides a mi. Tot i que, en el fons, penso que no me les dirigeix a mi, sinó a tu. És una merda.
Em doneu informació falsa. I la Gudrun reescriu tot el que jo faig. Per què ho fas? Per què em turmentes? Com tu em turmentes a mi. Ull per ull. Doncs no ho entenc o no ho vull entendre, però no ho puc suportar. No sóc una bruixa, però m'obligues a comportar-me així. Acaba aquesta farsa d'una vegada. Ens odies. Què et penses, que no me n'adono? De manera que calla fins que no canviïs aquest coi d'actitud o vés-te'n a la merda. Andrea, sisplau. Com valoraran els nostres objectius si matem treballadors? Els mitjans de comunicació ens van destrossar. Ja sé que allò de les bombes d'Springer va ser un error. No va ser cap error, era contrari a les nostres directrius. Ho hem discutit milers de cops. Els vam trucar per avisar. Va ser un acte contrarrevolucionari. Deixeu córrer ja. Els Tupamaros t'haurien afusellat per això. La qüestió és aquesta, un presoner aïllat. Com pot fer saber la justícia que ha canviat de conducta? Com? Qualsevol presoner en aïllament només pot fer saber que ha canviat de conducta d'una sola manera. I és la traïció. És l'única opció que li deixen al presoner aïllat. Davant d'aquesta situació, la justícia té dues opcions. O bé... Senyora Meinhof. Deixi'm acabar l'argumentació. Silenci. O bé silenciar el presoner, silenci. Cosa que en definitiva comporta la mort. O aconseguir que parli, que confessi i que traeixi la seva causa. I així, partint d'aquesta realitat, el missatge del Tribunal Suprem és clar i definit. S'ha d'utilitzar la tortura amb l'objectiu manifest d'arrencar confessions i provocar intranquil·litat en el presoner per confondre'l o castigar-lo. L'aïllament prolongat és la forma de tortura més denigrant per un pres. Has apunyalat per l'esquena a la Raz. No n'aprendràs mai. Ja no ho suporto. I això que dic no té res a veure amb el misticisme. El que ja no suporto és... no poder defensar-me. Davant l'opinió pública, ens declarem autors dels atemptats contra el quarter de la CIA a Frankfurt i contra la base militar nord-americana de Heidelberg. De la mateixa manera, també som responsables de fer operacions de comandos. En canvi, l'atac a les oficines de Springer, del qual no en sabíem res, és una forma d'actuació que hem rebutjat d'una manera ben clara, moltes vegades. L'anarquista Ulrike Meinhof, una de les processades en el judici Bader Meinhof, s'ha suïcidat. L'han trobada morta aquest matí a la cel·la que ocupava Stuttgart-Stanheim. Ulrike Meinhof ha mort assassinada! Segons un informe oficial, Ulrike, de 41 anys, s'ha penjat dels barrots de la finestra amb una tovallola. Avui mateix se li practicarà l'autòpsia. Avui es compleixen 109 dies del judici a Stuttgart-Stanheim i l'interès públic és extraordinari. Un dia més, els assistents superen el nombre de seients. Els advocats han presentat una petició per ajornar el judici 10 dies i encara no s'ha determinat si la mort d'Ulrike Meinhof s'ha degut a un suïcidi, com declaren les autoritats. Pensem que l'Ulrike l'han executat.
No sabem com, però sí que sabem... Silenci! Recordi les paraules del fiscal general de l'estat, Bubak. La protecció de l'estat necessita persones que es comprometin. En Harold i jo sempre trobem... Aquest tribunal no consentirà que faci afirmacions. Ha estat una execució concebuda a sang freda. Igual que van fer amb Van Holder. O l'execució d'en Siegfried Kaufner. I ara l'execució de l'Ulrike. Feixista! Assassí! Silenci! Està orgullós de ser el jutge sota la jurisdicció del qual han assassinat dos de cinc presoners? Mireu. Ensenya'm. És això. Primer en Schubert i en Moller, i ara traslladen la Brigitte Monhaupt de Stanheim? Ho veus? La fiscalia ha pres la decisió de cedir a la pressió de l'opinió pública. Ha encarregat un informe per intentar prevenir la possibilitat d'un altre suïcidi. També ha permès que en Bader i Lenslin aconsegueixin el trasllat d'altres presoners de la RAF a la presó de Stamheim. Hem d'agafar-ho des d'aquí. Ja és l'hora! Torneu tots a les vostres cel·les! Vés-te'n a la merda! La Monhaupt acabarà la condemna d'aquí 7 mesos. Tornarà a la clandestinitat. Segur que en Bader i Lenslin han insistit a traslladar-la per aquesta raó. Ets en Charlie? Vull parlar amb ell. L'Andreas i la Gudrun confien molt en tu. Com estan? Fets una merda. Hem de treure'ls aviat d'allà. O acabaran com l'Ulrike i en Holger. N'hi ha que proposen segrestar un Boeing 747 que sobrevoli Bonn i donar un ultimàtum perquè alliberin la nostra gent en un espai de temps de 6 a 8 hores. Si s'acaba el combustible, doncs s'estavellarà. Sí, n'hem sentit alguna cosa. Cap acció contra el poble. Un no rotund. Concentrem-nos en els dos segrestos. Quan us queda? Estem preparats. I amb moral. Abans que me'n descuidi. Et porto això. 5 anys a la garjola. És molt de temps. 5 anys sense fotre un clau. Necessitaran armes. Si aquest intent de rescat fracassa, com a mínim volen decidir ells mateixos. No ho expliquis als altres. Passi el que passi. Molt bonica, la medalla. Molt. Felicitats. Estàs treballant en el teu dia de glòria? Gottfried Hagemann, te'n recordes, l'advocat? Quan el vam detenir, vam trobar documents estratègics codificats sobre les operacions que hi havia planejades. Big money. Gran rescat. Comprovació SM, margarina. Què en penses? Siegfried, fa temps que esperem que hi hagi alguna mena de represàlia. El 7 d'abril de 1977, el comando Ulrike Meinhof ha executat el fiscal general Siegfried Bubak. Bubak era el responsable directe de l'assassinat de Holger Mainz, Siegfried Hausner i Ulrike Meinhof.
en va planejar i ordenar l'assassinat mentre exercia les funcions de fiscal general. Sota les ordres de Bubak, Holger va morir assassinat el 8 de novembre de 1974 a causa d'una malnutrició sistemàtica. Sota les ordres de Bubak, el 9 de maig de 1976, Ulrike va morir executada per l'aparell de seguretat de l'Estat. La seva mort es va presentar com un suïcidi per ridiculitzar la causa política per la qual havia lluitat. Estem decidits a evitar que els nostres combatents siguin assassinats a les presons perquè el fiscal general de l'Estat és incapaç d'evitar que els presoners abandonin la lluita d'una altra manera que no sigui liquidant-los. Comando Ulrike Meinhof. No hem pogut protegir-lo. No ho entenc. Per què continuen apareixent noves cèl·lules terroristes? Quin és el motiu? Un mite. Passi, el senyor Punto els espera. Hola. Hola. Però si és tot un comitè. Només he vingut a saludar. Són uns amics. Clara? Bon dia. Gert? Com està? Senyor, desitja res més? No, se'n pot anar. Acompanyeu-me. Un segon. Quina sorpresa més agradable. De seguida sóc amb vosaltres. Haurem de posar-les en un gerro? Sí. Seieu. Ves. Vinga, cap a la porta. De pressa! Que s'ha tornat boig. Ara és un pres de la RAF. S'ha tornat boig! Anem-se'n. Els fets ocorreguts a Oberursel i a la mort de Ponto. No podem entendre que qui comença guerres al món i extermina pobles quedi desconcertat quan s'enfronta amb la violència a casa seva. Susanne Albrecht, d'un comando de la RAF. Us farem!
gaire? Gairebé està. Ja acabo. 229, línia 12, quarta paraula, 9, 10, 11, 12, 3, 4. Ja està. Ens avançarem al seu pla per liquidar-nos. Volem preservar la nostra identitat i ho aconseguirem. Sabem que hi ha un pla concret per matar-nos. Però no capitularem. Però no capitularem. Us haureu d'afanyar. Per part nostra, res més. El missatge és molt clar. Si no actuem, cometran actes irreparables. Què vols dir amb irreparables? Em sembla que és ben clar. Si no els traiem ara, moriran. Què me'n dius? La Slayer se'n va de vacances. I saps quants dies? Unes setmanes. Doncs ho farem demà. Demà? Per què no? A més, haurem de jugar fort aquest cop. Jugar... fort? Vol dir que haurem de disparar a tota l'escorta per poder agafar la Slayer. Els escortes estan entrenats i van ben armats. Podrien repel·lir el nostre atac. Però el conductor de la Slayer no. Ni tan sols va armat. Que no ho has entès, imbècil, que volen matar la nostra gent a Stanhai? Silenci! Votem-ho. Jo així no hi participo. Hi deu haver una altra solució. D'acord. Doncs vés-te'n. Continuarem debatent. A tu ja no t'afecta. Brigitte, tu no hi participaràs. Si falla res, necessitarem un líder fort. D'això ja en parlarem. Ara hem de votar si el que hem de fer aquest cop és jugar fort. Tu què hi dius? Que els segrestadors de la Slayer han d'estar amagats en un radi màxim de 20 quilòmetres al voltant del lloc on han dut a terme l'acció. Ha passat fa aproximadament una hora i mitja. Les quatre víctimes mortals són les escortes de... Bona nit, senyores i senyors. Cinc setmanes després de l'assassinat del banquer Ponto, aquesta tarda a Colònia hi ha hagut un atemptat contra Hans Martin Schleyer. Han resultat morts els quatre agents de policia que l'escortaven. De moment, es desconeix l'autoria de l'atemptat. No figura entre les víctimes mortals i suposem que l'ha segrestat un grup de terroristes. Segons paraules del cap que dirigeix la investigació, Schleyer no ha estat assassinat, sinó que l'han segrestat els terroristes. Fins aquest moment no tenim informació. Encara es desconeix. La recerca continua. S'han acordonat diverses illes de cases... Tots els partits representats al Parlament han condemnat el segrest de Schleyer i els assassinats. Teniu un problema. Teniu un problema. Ara teniu un problema de collons! Es tracta d'homes que han dedicat la vida a defensar la justícia i la nostra Constitució. Espero que la població entengui que no pot haver-hi simpaties ni tan sols ocultes per assassins d'aquesta mena. En aquest moment, no poden haver-hi tebieses. Tots hem d'estar units en la lluita contra aquest flagell. Farem tot el que estigui a les nostres mans per rescatar sa i estalvi. Qui...
El canceller Schmidt ha emès un comunicat públic fa una hora. Quatre morts s'han afegit aquesta tarda a la llarga llista de víctimes que han caigut a les mans de terroristes fanàtics que, per desgràcia, ens recorden que encara no han esgotat les seves ànsies de continuar utilitzant la via criminal. Pot ser que en aquests moments sentin el triomf del poder, però en cap cas han d'enganyar-se. Dilluns 5 de setembre de 1977, el comando Siegfried Hausner ha segrestat el president de la patronal, Hans Martin Schleyer, per conspirador. Entre les condicions per deixar-lo en llibertat... Els segrestadors exigeixen l'alliberament de 10 presoners, tots membres de la RAF. Andy, que passa res? Andreas! Nena! Nena! Què? Però què feu? Què passa, Andy? Alex, it's good to see you. Welcome to my house. Take a seat. Thank you. Thank you. I already wondered why you didn't come earlier. Chancellor Schmidt is determined neither to find nor to sacrifice our hostage. Is your hostage secure? Yes, he is. Are you sure? Yes. We have two options ready for you. One, we can invade the German embassy in Kuwait. Two, there is a possibility to hijack a Lufthansa plane. It's your choice. Bona nit, senyores i senyors. Avui un segrestador s'ha apoderat d'un vol regular de la companyia alemanya Lufthansa. L'avió viatjava de Palma a Frankfurt. A bord hi ha 86 passatgers, la majoria turistes, que tornaven a passar... Que es feia dir Màrtir Mohamed ha dit textualment: el grup al qual represento reclama el compliment de les exigències reclamades pels segrestadors del president de la... Dues hores després d'aterrar, l'avió segrestat s'ha enlairat cap a Xipre. No puc entendre la situació en què em trobo. Què més ha de passar perquè Bond prengui una decisió? Al cap i a la fi, fa 5 setmanes que estic en poder dels terroristes. I tot per haver servit durant anys aquest estat i el seu ordre lliure i democràtic i haver-me exposat a aquesta situació. De vegades sento unes declaracions fins i tot de responsables polítics que em semblen un menyspreu total a la meva feina. Sabem que estem sota la pressió d'un ultimàtum molt seriós. Si es compleixen les exigències, tots nosaltres... L'alliberament de presoners polítics, s'ha tornat en especial dels presos de la RAF. Els terroristes que han segrestat l'avió de Lufthansa han amenaçat amb un ultimàtum que expirarà a les 9. Asseguren que quan venci l'esmentat ultimàtum, si no s'han complert les seves exigències, mataran 3 passatgers. I així, successivament, a intervals de 5 minuts... En un telegrama adreçat als terroristes, el papa Pau VI s'ha ofert a canvi dels 86 hostatges.
Està previst un intercanvi de presoners pels passatgers i el personal de Lufthansa a l'aeroport d'Aden. L'ambaixador del Iemen del sud, al Caire, ha declarat aquest migdia que el seu país no té la intenció de permetre l'aterratge dels terroristes al seu territori. L'aparell de Lufthansa fa un aterratge d'emergència. Després d'un aterratge dramàtic, l'avió ha quedat envoltat per les forces de seguretat. Si hi ha cap estan preparades per esposar en acció els terroristes de la banda Baader-Meinhof a canvi de les vides de Hans Martin Schleyer, el passatge i la tripulació de l'avió de Lufthansa. En aquest moment, amb prou feines queden països àrabs que donin suport a accions polítiques il·legals. La situació és desesperada per a totes les parts que tenen l'obligació de trobar una solució. Per què es nega a acollir els nostres camarades, en Tiaman? Han de trobar una sortida immediata perquè les vides dels... Què coi passa? Han disparat el comandant de l'avió de Lufthansa... Tot està sortint malament! Tot! La consternació és evident entre totes les persones que estan intentant trobar una solució... L'avió s'ha enlairat d'Aden. El comando ha mort el pilot. La vida dels passatgers i de la tripulació... No ho entenc, l'intercanvi s'havia de fer a Aden. Què podem fer? Pot posar fi a un segrest que ja es pot qualificar de traix. Rei, se'ns escapa de les mans. L'avió és a un costat de la pista d'aterratge. Els terroristes han llançat el cadàver del comandant Jürgen Schumann per una rampa d'emergència. El govern somali ha manifestat el seu interès perquè l'aparell s'enlairi com més aviat millor. Durant la seva conversa amb el director, no s'ha pogut confirmar que, si això no passa, facin explotar l'aparell. Aquesta conversa arriba massa tard. Ja no hi ha cap possibilitat d'influir en els fets. Nosaltres, els que som aquí, no hauríem aprovat actes que temptessin contra la vida de civils. El govern federal ha de tenir present que la segona i la tercera generació de la RAF intensificaran la violència. Vull parlar amb els dos capellans de la presó. Comparat amb el que passa, el que fèiem nosaltres era més moderat. Ho diu de debò, això? 8 víctimes els últims mesos. Les operacions que s'organitzen des de fa anys... Bon dia. Les han organitzat i executat altres activistes. Els que han segrestat la Schleyer són d'una altra generació. Tinc una petició. A la meva cel·la, en una carpeta amb l'etiqueta advocat, hi ha 3 folis escrits a mà que s'han de lliurar. I, sisplau, vull que això quedi molt clar al cap de la Cancelleria alemanya, si jo sóc executada. Senyora Enslin... Tinc la sospita que si no ho faig així, aquests papers es podrien perdre o ser destruïts. Però pensa sincerament que algú vol executar-la o fer-la desaparèixer? No és ningú d'aquesta institució. L'acció vindrà de l'exterior. Si no ens treuen d'aquí, només hi haurà tragèdies. Ara la lluita armada s'ha internacionalitzat. Què vol dir amb això? La pregunta és, quins estats es beneficien de l'escalada de la violència? Potser hi ha estats que volen que n'hi hagi. Tot el poder que exerceixen els Estats Units i els països industrialitzats d'Occident provoca una forta opressió de les masses. Tota aquesta situació comportarà inevitablement una forta escalada de la violència. Quina influència pot tenir sobre la situació actual? Els presos morts, els presos alliberats, són un mal menor, fins i tot pel govern. Digui al secretari d'Estat que si vol parlar amb mi haurà de viatjar lluny. Senyora Enslin, espero que puguem continuar la nostra conversa. És optimista. Acabem de rebre una notícia d'última hora molt important. Els 86 hostatges que continuaven retinguts a l'avió de Lufthansa, segrestat, han estat rescatats. Ho ha confirmat el portaveu del Ministeri de l'Interior des de Bonn. Un comando especial de les tropes frontereres alemanyes
ha efectuat un assalt a les 12 de la nit a l'aeroport de Mogadishu. S'ha rebut amb gran alleujament a Bonn. Parla el portaveu del govern, Bolling. Si la República Federal d'Alemanya hagués accedit a alliberar els 11 terroristes, haurien tornat a cometre assassinats a trossos i l'escalada de violència no tindria final. L'assalt que ha dut a terme la policia ha acabat amb la mort de tots menys un. Fonts ben informades... Transporten l'única terrorista supervivent. Tot i estar greument ferida, fa el signe de la victòria i crida «La causa ara vencerà». Bon dia. Bon dia. Senyor Raspe. Senyora Mola. Senyora Mola. Encara és viva. Aquells porcs ho han fet. Han aprofitat l'ocasió i els han assassinat. Prou. És evident que els han mort. Sí, els han executat. Ells no són víctimes, ni ho han sigut mai. Què? Però què collons dius? Tu mateixa vas dir que la seva vida corria perill a Stamheim i que havíem de treure'ls d'allà. De seguida, és el que vas dir. Han portat ells la situació. Van demanar que ho féssim així i nosaltres els vam ajudar. Han decidit acabar d'aquesta manera. Per tant, no se n'ha de responsabilitzar ningú. I l'Ulrike? També. Vosaltres no els coneixíeu. Deixeu de veure'ls com no eren.
must a man walk down before you call him a man? How many seas must the white dove sail before she sleeps in the sand? Yes, and how many times must the cannonballs fly before they're forever banned? The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. Yes, and how many years can a mountain exist before it is washed to the sea? Yes, and how many years can some people exist before they're allowed to be free? Yes, and how many times can a man turn his head and pretend that he just doesn't see? The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. Yes, and how many times must a man look up before he can see the sky? Yes, and how many ears must one man have before he can hear people cry? Yes, and how many deaths will it take till he knows that too many people have died? The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. Thank you.